des de ben xiquet, sa mare li llegia novel·les de Balzac. Ell es posà en contacte amb tota la narrativa realista francesa, contactar amb Tolstoi i Gogol i tots els autors russos anteriors al realisme soviètic. Aleshores, Enric Valor se li ha retret que era això precisament un realista, que això no estava de moda, però la qüestió no és si una manera de novel·lar està o no està de moda, sinó si el model realista que usa Enric Valor és un model realista ben fet. Efectivament, el model del seu realisme és un realisme molt ben treballat i molt ben fet. El balcó principal, amb balustres de ferro de forja, cobria quasi tota la façana amb els dos balcons més petits, simètrics, que el flanquejaven. Al seu damunt hi havia altres 3 balcons equidistants, no tan amples com els de baix, i oberts sota una volada de teula roja voretada de punta a punta per una canal de zinc que desguassava en 2 canalons de baixada laterals. La volada es feia reforçada per davall per un traginat de vella i ben conservada fusta. Vaig fer l'Aleix, no va caure malament del tot. Fuster va fer una recensió molt bona, jo crec que quasi excessivament bona, i em va animar una mica. He treballat literàriament a partir d'un idioma, diguem, pràcticament verge, un idioma procedent d'unes comarques no contaminades pel castellà, per tant no ha tingut necessitats, diguem-ne, de depurar l'idioma a través dels filtres acadèmics o dels filtres dels correctors i tota aquesta cosa que els altres probablement sí, sinó que ha poat la llengua de la gent que la parlava i que la parlava una gent, ja el dic, sense una gent bastant pura. Fou un cas extrem. Un caporal que va desertar i va ser perseguit fins amb gossos i trobat encara dins la muntanya amb notes molt concretes al damunt sobre la importància, composició i situació exacta de la brigada. Fou jutjat en l'estat major en Consell de Guerra sumaríssim i afusellat sense compassió i per a exemplaritat, acusat d'espionatge i alta traïció. La idea de l'immigrant és un realisme molt despullat. Jo després, posteriorment, com va caure també aquella novel·la, la més petita, i que solen dir que és la millor des del punt de vista tècnic, el realisme despullat és més modern, i això va ser la idea de l'immigrant, efectivament. En Enric Valor podem trobar diverses maneres i un apassionament pel narrar. És un narrador apassionat i el lector connectarà amb certa llenca d'allò que s'ha definit com l'agre de la terra i que tants escriptors nostres usaven en el modernisme. També podem trobar en la seva narrativa una qüestió interessantíssima, possiblement transmesa pel seu pare, que és el krausisme, la redempció per la cultura. El poble pot pujar, pot il·lustrar-se i pot arribar a ser una persona a través de la cultura, que és el cas, per exemple, de la idea de l'immigrant. Així era el progrés, una necessitat que es pagava amb un desllustre evident de l'esperit popular. Jo ho coneixia bé, açò de la meua vida d'operari. Moltes companyones de fàbrica, és cert que no sabien més que enfranquir pales i taloneres de sabata amb la màquina de cosir i menjaven només entrepans, quasi oblidat l'art de cuinar. I 6 dies la setmana es llitaven al llit pel mateix forat per on neixien. El cicle de Cassana ve tants anys d'intentar fer novel·les i sorgir tantíssims inconvenients. Jo em vaig sorprendre també que tenia ja molts anys quan vaig començar, que l'any 75. Vaig començar a redactar Sense terra promesa. Així que tenia jo 66 anys. Eren molts anys ja. Però he fet l'Aleix, que parla en realitat és la vida d'un home. La vida d'un home. I vaig ampliar-ho i ara ja vaig a encarar-me amb la vida de tota una població. Vaig començar a pensar com seria la població i jo dic, bé, vaig escriure una novel·la d'un país que conega a fons,
conega el país com a territori, la seva història i sobretot que conega la seva gent, el sud del País Valencià, la novel·la del sud del País Valencià. L'edifici, com era tradicional, disposava de nombroses habitacions per a estatgers i mitgers, peons, bracers, pastors, veremadores. Tenia amplíssimes quadres i espaiosos corrals coberts i descoberts, pallisses, un local per al gerrar, celler, pastadors, cotxeres, rebosts i tot allò que es pertany a una gran explotació agrícola. Jo tinc l'oportunitat, per la meva manera de ser, i que sempre he estat un home una mica observador, i m'agradava saber-ho tot, i la gent com vivia, i què pensava, i que em vaig veure en tots els embolics de les revolucions primeres, la del 17, el PSOE, totes aquelles coses. I vaig tenir moltes experiències, dictadura, proclamació de república, ho he pogut conèixer. Clar, molts també ho han vist com jo, però si no tenien ganes d'escriure, no es fixaven tampoc, jo em fixava i tot això. Vaig triar Cassana com a la Fantòpolis, on podia, i vaig fer una novel·la de totes les classes socials. Poderosos pels seus béns i les seues sòlides relacions socials i polítiques fins feia poc, què devia ser de tots ells, els Olsina, els de Sarrió, els Esterlich, els Cardona, davant el buf turbulent de la revolució? Una lliçó gran, d'enorme profunditat. Palesava la veritat de les grandeses i petiteses humanes. Quedaven els homes nus de poder, comptaven només amb el seu valor i la seva vàlua, el seu cap, les seues mans. No res més. Fallava tot altre, la força del diner, la suggestió dels llinatges seculars, la resistència de l'entramat dels clans, la solidaritat de les classes altes. Ja no eren ningú davant un poble revoltat, decidit a imposar la seva autèntica i formidable força que cremava, detenia, abatussava, es prenia una crua revenja, assassinava, feia justícia i injustícia. Una elaboració molt lenta, però després, quan ja vaig tenir tota la informació i totes les dades i pràcticament tots els personatges, tal com havien de ser, vaig estar, recorde, 14 mesos, 6 hores diàries escrivint-la. Després vaig fer la segona, Temps de batuda, i que no és tan llarga, on vaig fer ressaltar la pau idíl·lica de Cassana, sobretot dalt, que estava en l'Almussai, que estaven apartats de la ciutat, i allò era una espècie de paradís allí autònom, allà dalt, enmig de les muntanyes, en una gent muntanyesa benevolent, i que estaven prou apartats de les lluites de baix de la població, les lluites socials tan aferrissades. Un petit món amagat, grat de veure i encara tranquil, aïllat en la seua altitud, excepció transitòria tal vegada en un país bullent de passions reaccionàries i revolucionàries, de guerra i de tota mena d'atrocitats. I després vaig pensar eixir-me'n d'aquell horitzó, enllà de l'horitzó. Fer una espècie de novel·la crònica, però és més novel·la, naturalment. L'únic que passa que des del punt de vista la successió dels esdeveniments és més constant, encara que també hi ha retornades als antics personatges i als orígens de la família Genovart. Tot allò m'indicava, palesava, una gran decadència. La república, malgrat l'aldarull dels centres de reclutament, es replegava heroica sense pa, sense carn, sense armament, sense municions. Els homes es mobilitzaven en massa i a la desesperada. Els camps de les col·lectivitats de Cassana i el de tantes altres col·lectivitats escampades per mitja pell de bou s'anaven abandonant. Bé, així la trilogia. I es pot dir també que és això, un clàssic també descol·locat. És a dir, ell per a nosaltres, és la meva manera de pensar, inventa tota una tradició, que és allò que reclamava Joan Fuster en aquell article famós,
i que ell ompli. Però ara faré una novel·la de ciutat. Com havia començat de jove en narracions de ciutat, com l'experiment d'Strolovitch, en un París on no havia estat mai, per exemple, i un problema petit, però en fi. Això és el que tinc pensat. De moment no tinc pensat continuar amb el cicle de Cassana. De moment crec que ha quedat, per a mi ha quedat bé com ha quedat. L'autobús travessava una collada reblida d'oliverars frondosos i ben conreats, d'algunes vinyes. Hi havia masos esparsos. Les muntanyes que la flaquejaven presentaven boscos atapeïts de pins a la part baixa i d'alzines o carrasques d'allí en amunt. Era el paisatge que jo quasi desconeixia, molt gran, fresc, apartat del poble, fora de la seua vista i que coneguí per primera vegada en la nostra definitiva eixida de Cassana en la meua adolescència. Ahí queda la persona com a símbol, si tu vols, o com a referència de tota una actitud no solament personal, sinó col·lectiva, col·lectiva d'uns col·lectius, intel·lectuals, naturalment. Això ho diran els ordenadors de les galàxies. Si em donen temps, en faré més, suposo. Pot ser que em fas un parell més, crec jo, no ho sé. Però mai se sap, no està en la meva mà. Realitat.